Aquest és un dels plats que es poden degustar a les jornades gastronòmiques d'Altafulla. Per segon any consecutiu, la garrofa és el producte estrella de tots els menús. Des de l'any passat, Altafulla vol tornar a posar en valor un dels seus productes locals, la garrofa, i per fer-ho incentiva els restaurants participants a incloure aquest aliment en un dels seus plats. Un exemple clar és el Gastrobar 1321 d'Altafulla Mar Hotel. Nosaltres tenim un menú de degustació que està composat per 4 plats i un postres, i d'aquests 4 plats, el segon plat és un canaló de pasta fresca amb cua de bou, i aquesta pasta l'elaborem amb farina de garrofa, i en el postre és on tornem a produir o a fer servir la garrofa. Un altre dels restaurants que han volgut participar és el Mercadet, que ha aprofitat aquestes jornades per donar a conèixer el seu recent local. Ells han inclòs aliment estrella al seu postre, una panacota de garrofa amb salsa de mango i taronja. Nosaltres hem obert aquest any i vam obrir el mes de juliol. Llavors ens van trucar de l'Ajuntament a veure si volíem participar a les jornades. Ens va semblar interessant i sobretot divertit, perquè la garrofa era un ingredient que no havíem tocat i va ser tota una experiència. Les jornades gastronòmiques ja han arribat a la 10a edició i acabaran el proper cap de setmana. Enguany han participat fins a 10 restaurants i el preu dels menús va des dels 20 fins als 33 euros.